Jo sóc woke. Jo sóc woke. Jo sóc woke. Sóc a la meva universitat. Entro a classe. Me'n vaig cap a la meva universitat. Sóc a la meva universitat. Entro a classe. ¿Quién me iba a decir? Que esta manzana debe haber viajado 2.400 kilómetros para llegar hasta mi nevera. Por el mismo precio me traía una guayaba de México. Si me vieran mis compañeros del máster de alimentación, me la lían en el chat del aula. Pues empecé en el 98 por empresariales. Acabé empresariales, continué con administración y dirección de empresas, investigación en técnicas del mercado y ciencias del trabajo. Y ahora estoy estudiando derecho. ¿Y tú estás en la UOC? La UOC, sí. ¿Y por qué vas a estudiar en la UOC? Porque trabajo. Compaginar trabajo y familia, la única manera de estudiar era a través de la UOC. Un món en pau no és impossible. Ara sé que puc fer alguna cosa. Mira que la psicologia m'agrada, però potser quan acabi el projecte d'acció humanitària podré marxar amb la Creu Roja i donar-los un cop de mà sobre el terreny. Qualsevol dubte que tinguis, el professor et contesta molt ràpidament. O sigui, en un ple de 24 hores, com a molt. I a nivell de companyerisme, els companys, qualsevol dubte que tinguis, també poses en el fòrum els dubtes, coses que et passen, problemes que tens, de seguida algú et respon. La secretària ha insistit que la titularitat de les finques era, des del punt de vista jurídic... Només et manca parlar, amiga meva. I si poguessis fer-ho, també t'hauria matriculat a la UOC. Aprendre xinès, com jo. Tanta gent que hem conegut tots aquests anys i tantes llengües que hem xapurrejat, tota una vida venent cupons de la ONCE a les Rambles. I ara que ja estem jubilats, n'aprendrem de debò. I després del xinès, podríem estudiar alemany. Què et sembla? Reproducir vídeo. It's a bit different to a traditional university. I remember when I studied 10 years ago that we spent most of our time in the bar rather than the library. So that's certainly different with the UOC. But probably for the best. I think you get more from your studies and more from the time. You can use your time more effectively. Jo sóc woc. Jo sóc woc. Jo sóc woc. Jo sóc woc.